Cavall i alegria per tancar l'any en aquest supermercat de Granollers. No és que estiguin contentes perquè avui s'acaba l'any, sinó perquè han venut el número afortunat amb el segon premi de la grossa de cap d'any. Es tracta del número 44.111, dotat amb 65.000 euros per bitllet, o el que és el mateix, 6.500 euros per cada euro jugat. A Granollers s'han venut 15 bitllets d'aquest número i, per tant, s'han repartit 975.000 euros. Un número peculiar, que no a tothom li agradava. No, 44.111? No, no és molt maco. Jo no l'agafaria, eh? Però, bueno, ha tocat. Doncs sí, ha tocat. Les treballadores de l'establiment, que també s'havien quedat algun número, tot i que no ha sigut l'afortunat, ho celebraven amb alegria per haver portat la sort als seus clients, amb l'esperança que el premi es quedi al barri. Espero que la gent del barri, eh? Sí, esperem que la gent del barri, perquè aquí hi ha bastant atur, hi ha gent... És un barri una mica humil, i sí, va bé que hagi tocat per aquí. Però no se sap mai, eh? Perquè he comprat gent de molts puestos. Sí, sí. Els números de la grossa es venen a la caixa i són elles mateixes les que els ofereixen als clients quan van a pagar. Totes dues s'han assabentat de les bones notícies per telèfon. Bueno, jo anava a venir ara a treballar i m'han trucat totes vegades que havia tocat el segon premi. Clar, ja m'he vingut cap aquí de seguida amb les meves companyes. Bueno, a mi m'han trucat que havia tocat el segon premi, ja està, de la ràdio. El primer premi de la grossa d'aquest any no ha caigut gaire lluny de Granollers, ha estat pel número 72.656 i s'ha venut a Castellterçol, al Moianès, mentre que el tercer premi, el 34.226, s'ha venut a Gironella i per internet. No és el primer cop que la grossa toca a la comarca del Vallès Oriental. L'any passat, part del primer premi ja es va quedar a la Roca i en la seva primera edició va caure íntegrament a Lliçà d'Amunt. Pot agradar o no, però la sort és la sort.